primera pujada. Oh, hòstia. Si no puc, tio. Portem 6 quilòmetres. Sí, sí, algo, vai, 6 i mig. Encara m'ha arribat altres més xungo, eh? Sort que d'aquí, al juliol, queden molts dies per entrenar. Tu no tejaries això? El dia de la cursa tejaries així. Hòstia. Bona, tu. Ja no puc més, tira. Ah, sí que puc. Tira, tira. Espera'm a dalt. Hòstia, com puja. I això que diu que no està entrenat. El que passa que sap que estic filmant. Ué, t'he pillat. Menys mal, tio. Ara em feies patir, eh? Hòstia. Va, tu. Ja arribarem. Au. Au.